Fins a 10 comerços del grup de botigues del centre i Sant Josep ja s'han apuntat a Amascat.cat, una plataforma online que vol potenciar el petit i mitjà comerç, el comerç de proximitat. Per una quota de 50 euros i un percentatge del 5% de les vendes, Amascat.cat es compromet a fer un web personalitzat a cada comerç. També hi ha la possibilitat de fer la reserva i anar a recollir el producte a la botiga. I aleshores amb la web gratuïta pots pujar els teus productes. Amb això es paga una petita quantitat al mes i un percentatge de les vendes a la plataforma, diguem-ne. Però és només producte de Catalunya. Evidentment que es pot comprar un jamón de Jabugo o un iPhone de Xina, evidentment, però sempre i quan el tingui la botiga de Catalunya. Llavors, ells, o sigui, te fan la pàgina web, llavors pots passar a recollir a la botiga o pots enviar-lo. Ells també s'encarreguen de tot això i tu pràcticament l'únic que has de fer és posar el producte a la pàgina i ja està. O sigui, totes les facilitats. Aquesta plataforma de comerç online vol assolir un gruix inicial de 1.000 botigues d'arreu de Catalunya i de tots els sectors d'activitat, amb l'objectiu de posar a l'abast del públic una oferta àmplia. Aleshores volen que hi hagi de tot, perquè el client trobi de tot i donar-li una oportunitat al comerç de proximitat. Evidentment que estar a Amascat no donarà unes ventes increïbles i no serà la panacea, evidentment, però és un servei que li hem de donar al nostre client, que el nostre client des del sofà pugui comprar a la botiga del seu barri. Si la competència amb les grans cadenes ja era ferotge i desproporcionada, l'augment de les vendes de tota mena de productes que s'ha produït durant el confinament i durant tot el període de la pandèmia fa encara més necessari que el comerç de proximitat s'adapti als nous patrons de consum de la ciutadania. Sí, és el futur, vull dir, i ens hem de renovar, ens hem de posar i actualitzar-nos amb els mitjans que hi ha avui dia. Aquesta plataforma de venda per internet adreçada al comerç de proximitat, al petit i mitjà comerç, s'ha posat en contacte amb la resta d'associacions de comerciants de la ciutat. La intenció és començar a funcionar en període de proves a finals d'aquest mes de març.